Hola, bona tarda, què tal? Bé, ens retrobem un mes més. El mes passat ens vam poder veure les cares, pocs però ens vam poder veure les cares, però bueno, ja sabeu, estem en una època en la que anem canviant constantment, gairebé dia a dia, així que en aquesta ocasió ens hem de veure a través de les xarxes socials. Però bé, ens reunim per parlar d'Egipte en el nostre cicle i per parlar d'un tema que a mi m'apassiona i que em fa molta il·lusió poder-vos explicar, que és el jaciment d'Uxirrinc. A veure, us comento una cosa. Tot i que ens anem acostumant a aquest tipus de retransmissions, jo tampoc és que sigui molt experta, així que sabeu que mentre fem la xerrada vosaltres podeu escriure preguntes, però em deixareu que us les contesti al final de tot. Val? És a dir, que jo ja les tinc aquí guardades i quan acabi les recupero i us vaig responent a tot allò que us vagi suggerint la xerrada. D'acord? Us deia que us volia explicar una mica els resultats de la campanya d'excavació que vam poder fer in extremis aquest mes de febrer i març. La nostra campanya d'excavació va acabar el dia 14 de març, és a dir, gairebé por los pelillos. Però bueno, vam poder fer una campanya curta d'un mes, però molt, molt, molt profitosa, com podreu veure. Ja sé que alguns de vosaltres sou els que acostumeu a venir a aquestes xerrades i sabeu que més o menys cada any fem una xerrada sobre els resultats de la campanya d'excavació, però abans de passar al que seria la campanya del 2020, doncs us faig un petit resum de què és Uxirrinc per tots aquells que potser no heu sentit a parlar mai d'Uxirrinc. Molt bé, doncs, bueno, clar, perdoneu, abans també us he de dir, teniu aquesta imatge perquè podem anar a excavar a Uxirrinc gràcies a l'esforç de l'equip del qual jo formo part, però també pel patrocini d'aquestes entitats que veieu aquí. El Ministerio, la Universitat de Barcelona, l'IPOA, l'Institut del Pròxim Orient Antic, la Université Paul Valéry de Montpellier, la Fundació Palarc i la Societat Catalana d'Egiptologia, que ha estat amb nosaltres des del minut 1, des de la primera campanya d'excavació l'any 1992. Molt bé, mireu, situem-nos una mica en Egipte. Probablement, si no sou molt experts en el tema, potser no heu sentit a parlar d'Uxirrinc, perquè no és una localitat que estigui dintre dels circuits turístics. És una localitat que està més o menys a uns 200 quilòmetres al sud del Caire i està no al costat del Nil, sinó al costat del que seria un braç del Nil, que es diu Bar Youssef. Està, com podeu veure, en una zona realment tocant al desert. És a dir, pots estar literalment amb un peu al desert i un peu en un camp super verd, perquè cada vegada es va guanyant més terreny al desert, però sí que és veritat que estem en un lloc en el qual, per exemple, la diferència de temperatura diurna-nocturna hi ha canvis bastant extrems, però en tot cas el que interessa que sapigueu és que actualment no forma part dels circuits turístics, però a l'antiguitat va ser una ciutat molt destacada precisament pel lloc on estava. Primer, perquè aquest Bar Youssef era navegable, és a dir, que podia comunicar tant cap al sud com cap al nord a partir del riu, i després perquè era el punt de confluència de les rutes caravaneres que venien del desert, especialment del desert de Bahariyya, que és el que queda més a prop. Llavors, clar, era un centre que, sobretot a partir del segle VII abans de Crist, va ser molt important i això va fer que es reflectís en l'arqueologia, que és una mica el que nosaltres veurem avui. Molt ràpidament en aquesta primera part us explico una mica el que sabem d'aquesta ciutat. Jo us parlo d'Uxirrinc, però Uxirrinc és el nom amb el que es coneix a partir d'època grega, d'època ptolemaica, quan arriba Alexandre el Gran a Egipte. Però aquesta localitat abans es deia Per Medjet. Aquest nom de Per Medjet és el que teniu escrit aquí i ho teniu escrit perquè ho vam trobar en una tomba d'aquesta ciutat, de la necròpolis, del cementiri.
Això de Pere Metget no se sap ben bé què vol dir. Alguns investigadors diuen que vol dir casa de la trobada, és a dir, de la trobada de la terra del desert amb la terra fèrtil, i altres parlen que podria ser la casa dels Medjai. Aquests Medjai eren com una espècie de policies del desert, uns mercenaris nubis que tenien una forta presència en aquesta zona. En tot cas, el nom faraònic seria Pere Metget. Ja veieu que us avanço que aquest nom va acabar, diguéssim que transformar-se en aquest PEMG, però espera perquè encara no hem arribat amb aquest PEMG. Què tenim d'aquest moment? Aquest primer moment en el qual aquesta ciutat és important és durant l'època saïta. L'època saïta correspon a la dinastia 26 dels antics egipcis i més o menys estem entre el 650 abans de Crist i el 525 abans de Crist. En aquest moment es converteix en la capital del Nomus 19 de l'Alt Egipte. L'Alt Egipte és la zona del sud i un nomu és, perquè us entengueu, una espècie de província. Clar, el fet de convertir-se en la capital d'aquest nomus va implicar que, juntament amb aquesta importància estratègica que us deia, doncs comencem a veure moltes tombes importants. Tombes de pedra, com aquesta que esteu veient aquí. El que esteu veient és la part subterrània, és a dir, el que no podríem veure si estiguéssim en època faraònica. A la part superior hi hauria una capella on la família i els sacerdots farien un ritual probablement diari. Normalment aquestes capelles superiors acostumen a ser de tubot, això vol dir que es destrueixen, i el que ha quedat és intacte. El que esteu veient és l'estructura de pedra intacta sense restaurar de fa més de 2.300 anys. I com podeu veure, s'utilitza per primera vegada volta de canó de pedra. L'accés a aquesta tomba es feia a través, espero que pugueu veure, perquè això dels cursors també és tota una història. Jo us estic assenyalant aquest quadrat que teniu a la vostra dreta, que és el pou d'accés per arribar a aquesta tomba. A l'interior del qual té 7 cambres, però la important és la cambra número 3, que correspon al propietari de la tomba, que és un sacerdot que es deia Heret, que tenia, entre d'altres càrrecs, era profeta de Bastet, de la deessa gata del Perhef, i també profeta de Tueris, una altra deessa important a Oxirrinc. Com podeu veure, la cambra d'aquest personatge es va decorar al sostre com una volta de nit, és a dir, a un cel blau amb estrelles de 5 puntes, i a la paret oest tenim tots els títols d'aquest senyor. I entre els títols d'aquest senyor, d'una banda ens apareix el nom de la ciutat, Pere Metget, i d'altra banda, això que teniu marcat aquí, ens parla d'una estructura que es deia Perhef. En el moment en què es va excavar aquesta tomba, el 1992, de fet, es va reexcavar, perquè la tomba es va descobrir als anys 80 del segle XX, quan hi havia una sèrie de saquejos i el Servei d'Antiguitats va descobrir aquesta tomba. L'any 92, que és el primer any en el que va entrar la missió arqueològica d'Oxirrinc, es va fer com una reexcavació. En aquell moment no sabíem què era aquest Perhef, però ja us avanço que sí que podreu veure aquest Perhef què era. Aquí teniu una imatge del magnífic sarcòfag de granit, de gra fi, del personatge i un dibuix dels textos. És un sarcòfag molt típic d'aquesta època saïta, amb aquest mig somriure, és un típic somriure saïta, amb unes grans orelles, una perruca que cobreix, el collaret, les diferents deesses i els textos. És a dir, no és un sarcòfag especial en el sentit que tingui una tipologia diferent, però sí que és un sarcòfag de molta qualitat. De la mateixa època tenim la tomba més gran que tenim al cementiri de l'Oxirrinc saïta, que és aquesta tomba número 14. Una tomba que té, si no recordo malament, 11 cambres i molts sarcòfags, com podeu veure en aquesta vista aèria. Sarcòfags, alguns dels quals només es conserva la tapa, en altres només conserva la cuba, és a dir, la caixa, i altres que els tenim sencers, algun fins i tot tancat. Aquest és un altre dels magnífics sarcòfags que tenim a l'excavació d'una persona que es deia Padinate. A més, podem saber una mica la seva història o la seva família perquè ens diu que és fill de Wahibre i d'una dama que es deia Tadihor. I a més, a l'interior del sarcòfag vam poder recuperar
el famós escarabeu del cor, que és aquest amulet que es col·locava en el cor per evitar que en el judici del més enllà el cor pogués actuar en contra del seu propietari, i alguns amulets d'una fina capa d'or, com aquests que esteu veient aquí, el famós utjat, l'amulet del cor i l'amulet del nus d'Isis. El següent moment en el qual la ciutat és important és justament quan arriba Alexandre el Gran a Egipte. I és quan veiem un canvi del nom de la ciutat i passa a anomenar-se Oxyrhynchos. Per què? Doncs precisament perquè, segons la famosa llegenda, el famós mite d'Osiris, us el resumeixo en un minut, aquest mite. Sabeu que el déu Osiris era el rei dels déus i el governant d'Egipte mític. Tenia un germà que es deia Set, que volia ser el rei, i el que va fer va ser parar-li fer-li un parany, perquè volia ser ell per usurpar el tron. El que va fer va ser, en un primer moment, tancar-lo en una caixa i enviar-lo pel riu fins al mar, i després, quan el cadàver torna a Egipte, el trosseja en 14 trossos i reparteix totes les parts del seu cos per tot el territori egipci, excepte el fal·lus, que llença al riu, i en el moment en què llença al riu, el peix oxirrinc, que és aquest que esteu veient aquí, se'l menja. No entrarem aquí, això és cosa d'un altre dia, explicar què va fer aquest peix amb el fal·lus, però en tot cas que sapigueu que se suposa que aquest episodi havia passat en aquesta localitat, i per això, en època ptolemaica, comença a anomenar-se aquesta localitat com a Oxyrhynchos. I aquí teniu la imatge del peix. En aquest moment començarà a convertir-se en una metròpolis important. És, per exemple, un dels pocs llocs d'Egipte, si no toquem Alexandria, on hi ha tombes d'incineració. Clar, penseu que els grecs que arriben a Egipte, el seu ritual d'enterrament no és enterrar-se, inhumar-se, sinó que és incinerar-se. Doncs a Oxyrhynch tenim una de les poques tombes i un dels pocs llocs en els quals es veu com es cremava el difunt. Això vol dir que ja té una comunitat grega important des del primer moment a Oxyrhynch. En època, és a dir, de vegades és una mica difícil saber si estem parlant d'època ptolemaica només o estem parlant de l'inici d'època romana. Per això tenim una sèrie de tombes que les situem en època grecoromana, com aquesta que esteu veient aquí, que és la tomba número 3, en la qual hi ha una espècie com de caixa simulant un sarcòfag, decorades amb temàtica típicament egípcia. Veieu al mig el déu Osiris assegut en un tron, darrere seu teniu la deessa Isis més cap a l'esquerra i davant seu una divinitat que podria ser Hathor per la corona que porta, i davant d'Osiris veiem el difunt que li està fent una ofrena de cremar encens, i darrere del difunt el déu Anubis. La temàtica, diguéssim que és la mateixa, la típica egípcia, però la manera de representar ja veiem un canvi en la manera de representar. En aquesta mateixa necròpolis, d'aquesta mateixa època, trobem molts enterraments momificats. Penseu que la necròpolis ha estat saquejada i això vol dir que, per exemple, en aquesta tomba, la tomba número 5, hi ha una cambra en la qual vam trobar tota una sèrie d'individus que ja es veia que no estaven enterrats d'aquesta manera, sinó que havien estat més o menys llançats aquí. Algun estava boca terrossa, altra direcció nord-sud, altre est-oest, mig tombat, però m'interessa perquè, destapant una d'aquestes mòmies, vam localitzar una màscara amb pa d'or que reprodueix la cara d'una senyora amb un pentinat força elaborat, amb una diadema que imita una joia i, a més, amb un falcó amb les ales desplegades simulant el déu Horus. És a dir, que veieu que es va seguint una mica els diferents rituals d'enterrament. Tenim tombes molt complexes, com la tomba número 11, una tomba que té una escalinata d'accés, un distribuïdor i, a partir d'aquí, una sèrie de cambres. I en aquests distribuïdors trobem cartonatges, és a dir, mòmies amb el cartonatge, mòmies cobertes totes senceres amb una espècie de funda que reprodueix el difunt amb tota una sèrie de decoració. Alguns
alguns d'aquests cartonatges es conserven sencers. Però una troballa que ens va fer molta il·lusió i que a més és una troballa molt interessant va ser un dipòsit votiu de peixos. Clar, la nostra ciutat era el jaciment d'Oxirrinc, però si es diu Oxirrinc és que aquest peix és sagrat per aquesta ciutat i no n'havíem trobat cap. Fins que vam trobar un dipòsit de milers de peixos oxirrincs, però no són espines llançades, sinó que són els cossos sencers. Alguns fent paquet, uns quants, i altres individualitzats, recobrint-los amb una capa com d'estores, com una espècie de sudari, perfectament delimitats. És allò, s'ha llançat algun peix. Mireu, per exemple, aquí es veu molt bé, si us heu fixat, el peix oxirrinc té un nas, així com el musell és així com una mica corbat, i aquí ho podeu veure perfectament al cap d'aquest peix. Penseu que n'hi ha alguns que medeixen 1 metre, però altres que són superpetits, i com podeu veure és el que us deia, més de 5.000 exemplars, dels quals el 95% són peixos oxirrinc. La veritat és que estaven en un perfecte estat de conservació. El jaciment és molt gran i hem anat dividint el jaciment en diferents sectors. Per exemple, aquest sector que veieu aquí, que està al sud de la zona on estan les tombes més antigues d'època saïta, tenim una sèrie de tombes grecoromanes interessants perquè algunes tenen decoració. Decoració que s'assembla molt a la de la tomba número 3. Veieu? El déu Osiris assegut i al davant el difunt. Però també vam trobar una tomba que la tenim segellada amb gairebé 100 mòmies. Com podeu veure, mòmies d'aquesta època grecoromana que es caracteritza perquè l'embenatge té forma geomètrica, però clar, l'accés era a través d'un pou, era molt complicat treure-les. Llavors vam preferir segellar aquesta tomba i quan puguem excavar en condicions i treure totes les mòmies, doncs llavors farem la seva excavació. Per ara estan protegides a l'haver tornat a tancar aquesta tomba. Recordeu que us havia parlat del Perjef, aquell monument que no sabíem ben bé què era. Doncs bé, l'any 2002, crec, arran també d'una troballa, podem dir, fortuïta, és a dir, vam enganxar, la policia va enganxar els lladres en el moment d'entrar en aquesta estructura, vam poder començar a excavar el Osirèion. Aquest Perjef seria un temple catacomba dedicat... Espero que em sentiu, si no ja m'ho direu. Doncs bé, aquest temple dedicat al déu Osiris, en especial amb una festa, que és la festa del mes de Hoyak. Aquí teniu una imatge aèria. Aquestes imatges aèries les aconseguim amb un sistema bastant senzill, que és un estel, una cometa, amb una càmera automàtica que va fent fotografies automàticament i després anem mesurant també amb un GPS per poder localitzar tot això. Doncs bé, aquí el que teniu és el perímetre del temple, el llac sagrat típic d'aquests temples. Això que esteu veient aquí seria part de la superestructura, de la part alta, i l'accés al temple, l'accés monumental, podem dir. I aquests que veieu aquí són accessos auxiliars. Quan entrem, el recorregut que faríem per aquest accés monumental seria aquest. Passem amb aquesta habitació, nord-sud, i després donem la volta. Estic aquí. Entrem per aquí, nord-sud, donem la volta i arribem a la sala on està l'escultura del déu Osiris, de més de 3,5 metres de llargada. I al costat tenim una galeria amb uns nínxols a banda i banda, que és on s'enterrava un simulacre d'enterrament del déu Osiris, una figureta del déu Osiris fet amb fang i amb diferents tipus de terres i a l'aixugar funerari que li col·locaríem amb aquesta estatueta. I s'enterra amb aquests nínxolets que esteu veient aquí.
Aquí teniu, per exemple, part de l'eixugar que portarien aquestes estatuetes. Les estatuetes, unes caixes amb unes boles per fer un ritual, una espècie com si fossin uns pans piramidals amb la deessa Neit per protegir el difunt, amulets o màscares. El jaciment us deia que va ser força important a partir d'època grecoromana, però en el moment en què Egipte es converteix forma part de l'Imperi Romà i es converteix en un país cristià, el que normalment nosaltres acostumem a dir època copta, tot i que és època bizantina, però parlem del període copte, doncs bé, Oxirrinc es convertirà en seu d'un bisbat i a més tindrà moltes esglésies i molts monestirs, tant que exageradament es diu que viuen més de 20.000 monges i monjos. Però d'aquesta època ens ha quedat molta referència perquè a més és les estructures que primer trobem, les que es queden més superiors. I hem trobat en aquest sector, mira, si recordeu el que hem estat veient, aquesta seria la tomba saïta número 1, aquesta seria la tomba grecoromana número 3, de la que hem estat parlant, i la tomba número 11 queda a sota d'aquestes estructures que veieu aquí. Són dues cases funeràries. Nosaltres anomenem casa funerària a una estructura en la qual tenim una part d'enterrament, és a dir, unes criptes, una part d'exposició del difunt i de realització d'algun tipus d'àpat ritual, transformació de l'aliment, i un lloc per resar, una capella. Aquestes estructures, com podeu veure, són de tubot, però tenen decoració. Aquí teniu, per exemple, la part de la capella o oratori amb una pintura que reprodueix precisament un altar amb un canzell, unes escales per accedir-hi, un cortinatge i una sèrie de personatges aquí al voltant. Com us dic, hi ha dues d'aquestes cases funeràries i en la seva part subterrània tenim criptes. Les criptes, evidentment, estem en un moment cristià, de manera que aquests cossos estan inhumats però no estan momificats i els tenim generalment orientats est-oest, tot i que tenim també de vegades diferents capes i algunes ens apareixen nord-sud. Alguns d'ells, com podeu veure aquí, no es conserva la caixa, però sí que queden restes de fusta i de claus que ens deixen entendre que estaven dintre d'un taüt de fusta. A 1,5 quilòmetre, 2 quilòmetres a l'oest d'aquesta zona més central, tenim una zona fora muralles de la ciutat en la qual tenim un altre sector cristià important, en el que tenim una petita capella de culte martirial amb elements reaprofitats probablement del que hi havia a prop, una espècie de refectori amb una pintura molt interessant d'uns bens que estan adorant la creu, i la ciutat també passarà a ser un punt important per la comunitat musulmana perquè al 640 després de Crist es produeix una batalla en la que permetrà que les tropes musulmanes guanyen aquest territori i a partir d'aquí puguin conquerir tot Egipte. És a dir, que la ciutat passarà a ser també un punt de visita per la comunitat musulmana. Posteriorment, notícies modernes que tenim d'Oxirrinc, la visita de Vivant Denon durant l'expedició de Napoleó. Aquí a dalt teniu el dibuix del que va veure d'Oxirrinc Vivant Denon i aquí teniu una mica el que està reflectint. Això que veieu aquí és el minaret que estaria aquí, a sobre d'una de les portes de la ciutat. Això que veieu aquí seria aquesta columna i això que veieu aquí seria aquesta tomba que hi ha d'un sant musulmà. Sobretot la ciutat és important perquè aquests dos personatges que veieu aquí, Grenfell i Hunt, dos papiròlegs de la Egypt Exploration Fund, el 1896 van arribar a Oxirrinc i van trobar milers i milers i milers de papirs que encara ara s'estan traduint i publicant i que probablement tenen encara per 50 anys més i que són els que van donar tant de renom a la ciutat, perquè ens donen informació de tot tipus de com es vivia en una ciutat en època grecoromana. Però bé, anem a veure una mica què és, ja us avanço què és el que estem veient en aquest any. Aquí teniu un plànol una mica de les estructures que hem trobat
i dels diferents sectors que us comentava. Aquí teniu el Perjez, a l'Osiraion, aquesta última zona, la fortalesa de la qual us he parlat fora de les muralles, la necròpolis alta, que seria la necròpolis faraònica, i les restes del que es pot deduir que hi havia a la ciutat. La nostra casa, aquesta no és molt moderna, restes del teatre, d'un dels carrers principals amb una de les portes. Aquí teniu aquesta imatge d'aquesta columna que formaria part d'una estructura de 4 columnes en el lloc on s'encreuaven 2 carrers. I mireu, passo ja a explicar-vos una miqueta perquè si no estarem... d'Auxirrim podríem estar parlant molt, però m'interessa que veieu què és el que hem descobert aquest any. Doncs mireu, precisament la tomba número 1 i la tomba número 3, com a referència, de les quals ja hem parlat, vam començar a excavar, en principi l'any passat, l'any 2019, un sector a l'oest d'aquesta tomba. Clar, com podeu veure aquí al principi, el primer que trobem són les estructures que us comentava de Tubod. I en aquell moment, l'any passat, l'any 2019, vam acabar la campanya trobant 2 tombes d'època grecorromana, per aquest tipus d'estructura, amb aquestes pedres que medeixen més o menys entre 20 i 40 centímetres de llargada, rectangulars, amb un accés amb una escala, i al costat una tomba molt interessant d'època saïto-persa. És a dir, aquestes tombes que us ensenyava, la número 1 i la número 14, són tombes molt grans, amb una estructura molt complexa i amb volta de canó, però en l'època en la que estem a cavall entre la dinastia 26 i ja el període que obre la dinastia 27, ens trobem amb unes tombes que tenen de vegades al sostre com una espècie de volta trencada, no una volta, diguéssim, de canó. En tot cas, excavada al terreny i a sota tenim la tomba. Aquest és el panorama que teníem per començar aquest any. Com podeu veure, la tomba número 40 no estava acabada d'excavar. Doncs bé, una mica més a l'oest del que esteu veient aquí, aquest any hem pogut descobrir una altra d'aquestes cases funeràries. Una altra d'aquestes cases en les quals tenim lloc per enterrar i lloc per transformar l'aliment. Interessant perquè reaprofiten elements escultòrics i arquitectònics per poder fer, per exemple, part de les parets. I vam trobar aquesta estela que podeu veure aquí, trencada, formant part d'un dels murs. Com podeu veure, evidentment està en bastant mal estat de conservació, però sí que podem distingir el tipus d'escultura togada que és característica d'aquesta zona i d'aquest moment. Com us deia, fragment de decoració arquitectònica, aquest animalet que veieu aquí. I moltes llànties decorades amb motius florals, vegetals, també amb motius animals, surten moltes tortugues i també de vegades personatges que poden representar algun oran o algun cavaller. Molt curiós perquè en aquesta casa funerària l'habitació que nosaltres vam anomenar com a habitació número 7, una habitació rectangular, va resultar ser molt interessant. Conservava una mica d'enlluït, és a dir, que la paret estaria com a mínim recoberta d'una capa d'enlluït blanc. Però resulta que vam poder localitzar 2 dipòsits. Un dipòsit, una espècie de sitja, amb un conjunt d'àmfores molt interessant perquè moltes d'elles estaven gairebé intactes, és a dir, totes senceres. No estaven cremades, és a dir, potser era un abocador i hi havia tot tipus de recipients ceràmics. Aquí podeu veure una d'aquestes sitges en excavació. Aquí podeu veure fins i tot com es veuen aquestes gerres que us comentava. I aquí teniu l'exemple d'alguna d'aquestes ceràmiques. Com podeu veure, és una cronologia força tardana. És un edifici bizantí i aquestes ceràmiques ens estan parlant d'una utilització darrere d'aquesta zona en el segle VI-VII després de Crist. Però si veieu, aquesta és la gran sitja en la qual es van recuperar tantes gerres ceràmiques en bon estat de conservació. Aquí teniu l'oest i anant cap a l'est
hi havia una altra sitja, però aquesta estava molt ben construïda perquè, com podeu veure aquí, el brocal i la paret estaven fetes amb tubot, és a dir, una sitja molt ben feta. La nostra sorpresa va ser, aquí teniu aquestes dues sitges, quan, anant més cap a l'est, ens vam trobar amb un forat excavat al terra. Això donava una esperança perquè semblava que podríem trobar alguna tomba semblant a la que havíem trobat l'any passat, una d'aquestes tombes d'època saïto-persa. En un primer moment el que vam trobar va ser un bloc que semblava que segellés o que impedís l'entrada al que hi havia al darrere, que ja podeu intuir per aquí que estan veient uns blocs de pedra. Doncs bé, efectivament, vam localitzar una tomba, la tomba número 41, que, com podeu veure, consta només d'una sola sala, i la volta no és una volta de canó, sinó que és una volta d'aquestes, com si diguéssim, trencada. A l'interior hi havia un individu. Clar, mireu la llargada, però sobretot mireu l'amplada que tenia, la dificultat de poder excavar aquí quan no tenies gairebé ni espai ni alçada. L'alçada que esteu veient aquí és entre 66 i 76 centímetres. Realment l'excavació d'aquesta tomba va ser molt complicada. I a més us he de comentar una altra cosa. Mireu el sistema que vam trobar, la nostra restauradora, la Margalida Monar, va trobar aquesta solució molt bona per poder excavar. Tallar unes caixes per fer com una espècie de pont, i amb una fusta, com podeu veure, ens estiràvem per poder arribar des dels peus cap al cap i anar netejant, perquè el cos conservava moltes denes, probablement d'algun tipus de xarxa, i també part de cartonatge, però estava en molt mal estat de conservació. Com a curiositat, mireu qui ens ho anava a dir, com havíem d'anar excavant. Amb una mascareta, només podíem estar mitja hora dintre de la sala i sortíem. I anàvem amb guants i amb mascareta. Una mascareta que ja no vam deixar quan vam tornar cap a casa. En tot cas, com podeu veure aquí, amb fragments de cartonatge, i tot això que esteu veient aquí són les desenes de denes tubulars i rodones que formarien part d'aquestes xarxes que us deia que cobririen tot el cos. Aquesta és la tomba que us deia de l'any passat, perquè veieu que l'estructura és molt semblant. El que passa és que aquí, per exemple, el terra d'aquesta tomba era un terra amb un paviment molt ben fet, però també ens trobàvem amb el mateix tipus d'orientació, una sola cambra, un sol individu, és a dir, que era molt semblant. Però és que aquesta tomba número 41, al acabar-la de netejar, ens vam donar compte que al costat n'hi havia una altra i, a més, estava segellada. De manera que era la sorpresa de veure què ens podíem trobar a l'interior d'aquesta tomba. Aquí veieu, un cop estava netejada aquesta capa de guix, a l'interior ens vam tornar a trobar un altre individu momificat que conservava també part del cartonatge i part d'aquestes denes que cobririen tot el cos. En el cas de la tomba 41 era un individu masculí, aquí tenim un individu femení. Però ja quan pensàvem que ja havíem acabat de netejar a l'interior d'aquest hipogeu, perquè està excavat, cosa que també dificultava l'excavació perquè el sostre no era molt bo. Vam trobar una altra tomba, aquesta orientada est-oest, aquestes que esteu veient és orientada nord-sud i aquesta orientada est-oest, en la que també vam trobar un altre individu, el que passa és que la tomba estava en pitjor estat de conservació. Però veieu que el tipus d'estructura és la mateixa. També amb cartonatge i amb les denes de collaret. Això que esteu veient és aquest hipogeu que esteu veient aquí, però avançant cap al nord, amb la segona habitació d'aquesta casa funerària que us deia al començament, també
vam començar a trobar uns blocs i elements reciclats, elements recuperats. I vam trobar l'entrada amb una tomba d'època romana, és a dir, posterior una mica a la que acabeu de veure ara mateix, molt interessant, perquè en aquesta cambra vam localitzar una sèrie de mòmies que tenen la típica decoració d'aquesta època grecoromana. És a dir, l'embenatge té forma de rombo i, a més, la que esteu veient aquí, que ja estava en procés de conservació, conservava una màscara amb fragments de pa d'or i amb una decoració. Mireu, és un tipus de màscara que es diu màscara elm, perquè no cobreix només el que seria el rostre, sinó que arriba fins sota dels pits. Seria una màscara d'una dona, aquí veieu els pits, la zona dels mugrons decorat amb aquest pa d'or i a la zona del rostre, que també podeu veure que està en mal estat de conservació, podem veure distingir les arracades, les trenes del pentinat i part de decoració daurada també de la cara. Els elements de decoració que hi ha aquí, hi ha elements geomètrics però també presentació d'ofrenes i d'ofrenes per part del difunt. És a dir, que entra dintre de la típica decoració de les mòmies d'aquesta època. Però el més interessant per nosaltres, a part de que, si podeu veure, el treball de decoració de les venes és un treball magnífic. Aquesta decoració geomètrica que veieu aquí, en aquesta època la momificació no és molt bona, però en canvi l'embolcall de la mòmia sí que té un tractament molt bo. Doncs el que ens va sorprendre va ser que a l'interior un cop vam desembenar la mòmia, a l'interior vam trobar una sèrie de segells. Segells, alguns d'ells lligats o connectats amb part de papir. N'havíem trobat, la campanya anterior n'havíem trobat 2 i en aquest individu us assenyalo perquè si no saps ben bé què vas a veure pot costar una mica, però mireu, a la zona de la pelvis, un d'aquests segells i prop de les costelles un altre segell amb part del que seria un papir en aquesta zona. No sabem, el papir estava en tan mal estat de conservació que només es podia llegir una lletra, és a dir, que no sabem quin document era aquest amb el qual s'enterrava una persona, no ho sabem. Però en tot cas és molt curiós perquè estem buscant paral·lels d'aquests segells dintre d'una mòmia. És una cosa com molt curiosa. I ens va fer molta il·lusió poder trobar més enterraments, més cossos en els que sortís aquests segells que esteu veient aquí. En la mateixa tomba vam trobar també un cartonatge d'una de les mòmies amb una màscara, que és aquesta que crec que era la portada una mica de l'anunci de la xerrada, amb aquesta cara blanca i aquest pentinat. És a dir, que dintre de la mateixa sala teníem diferents tipus d'enterrament, tots d'aquesta època, d'època romana. Aquí, si us fixeu, tenim aquestes tombes, és a dir, aquestes primeres tombes a les dues sitges i aquesta tomba amb els enterraments d'època saïdo-persa. Després us he parlat d'aquesta tomba 42, que seria aquesta que esteu veient aquí, però després aquest mateix, és a dir, un cop vam anar rebaixant una mica aquesta sala d'època romana, ens vam trobar amb 2 tombes més antigues d'aquesta època saïdo-persa. Com podeu veure, aquesta és molt petita, no estava absolutament saquejada perquè no vam trobar res a l'interior, però a més fixeu-vos que és molt estreta, sí que conservava les lloses que cobrien, però no vam trobar a l'interior res, ni cos, ni amulets, ni part de cartonatge, no vam trobar res. Orientada est-oest. I al costat sí que vam trobar
una tomba que tenia part de la volta trencada, però això de volta quebrada no vol dir que la volta estigués trencada, sinó que no és exactament una volta de canó ben feta, sinó que està com una mica... no està absolutament rodona. Llavors, estava coberta de terra, vam anar garballant tota aquesta terra i a l'interior, com podeu veure, vam trobar quantitat de denes que formarien part, no vam trobar el cos, però formarien part d'aquesta xarxa que cobriria l'individu que estava enterrat aquí. Com podeu veure, el terra era un terra que estava pavimentat amb lloses, però havien aixecat aquestes lloses que hi ha aquí, les havien deixat dintre de la tomba, però havien estat, suposo que buscant si hi havia alguna altra cosa a la tomba. Netejant molt bé la tomba, vam poder també trobar els típics uxeptis que ja haureu vist, aquests elements de l'aixovar funerari que són podem dir, els criats del difunt. En el més enllà, aquestes estatuetes es convertien en persones de veritat que et servien. I aquí podeu veure algunes dels uxeptis que vam trobar, molt petits. I aquí teniu una imatge de conjunt d'aquestes dues tombes dintre de la tomba número 42. Ja gairebé als 2 últims dies d'excavació, una mica més cap a l'oest d'aquesta tomba número 42 vam trobar l'inici d'una nova tomba, que és aquesta tomba 48, en la qual vam trobar un sarcòfag de pedra calcària molt senzill, pràcticament desbastat, sobre el paviment d'aquesta sala de la tomba número 48. Però ara m'agradaria que retornéssim una mica a l'inici. Jo us comentava que l'any passat les troballes que vam fer en aquest sector eren una tomba d'època grecoromana, saito-persa, la 38, i dues tombes d'època grecoromana, la 39, que la vam poder netejar, i la número 40, que s'havia quedat a mitges. Aquesta tomba, en principi, sí que sabíem que hi havia dues habitacions diferenciades. Doncs bé, en aquesta tomba número 40, el primer que ens vam trobar van ser les restes d'aquesta època bizantina. Els enterraments que teníem, s'havia reutilitzat aquesta tomba com a cripta i els enterraments que teníem no eren uns enterraments mumificats, sinó que eren uns enterraments, una inhumació. Normalment el que trobem és una acumulació de cossos. Aquests cossos, la majoria, estan col·locats en direcció est-oest, però aquí n'hi havia tants que teníem cap a est-oest, però també en teníem alguns en direcció nord-sud. Normalment no tenen aixovar funerari, és a dir, no tenen res que els acompanyi. Per això és com extraordinari si trobem com aquí una inhumació infantil en la qual tenim unes arracades com les que esteu veient aquí i un penjoll en forma de creu de fusta. És a dir, realment no tenien gairebé res, llavors per nosaltres és important trobar algun element d'aixovar. En una d'aquestes sales, com podeu veure, un cop vam treure aquesta capa o aquests estrats d'enterraments d'època bizantina, ens vam trobar amb les restes d'època grecoromana. És a dir, aquesta tomba, com heu pogut veure aquí, és una d'aquestes tombes típiques que ja heu anat veient d'època grecoromana que es fan amb uns blocs, amb uns carreus de pedra calcària d'aquestes mides que us deia, entre 20 i 40 centímetres de llargada. Normalment aquestes tombes d'època grecoromana també tenen un sostre de volta. En aquest cas, un cop vam treure aquest estrat d'època bizantina, el que ens vam trobar va ser la volta caiguda d'aquesta tomba en època grecoromana. I aquí podeu veure els blocs d'aquesta tomba. I quan vam començar a excavar l'estrat corresponent a l'època grecoromana, ens vam trobar amb una sèrie d'enterraments.
Evidentment, estem excavant una necròpolis, així que el més normal és que ens trobem aquests enterraments. Però en aquest cas sí que tenim individus momificats. I a més, alguns d'ells, com aquest que esteu veient, conservava part de la màscara de cartonatge. En tot cas, com podeu veure aquí, el que esteu veient seria la part d'aquí dalt amb aquest disc solar flanquejat d'oreus daurat i aquí fins i tot podeu començar a veure el que serien les celles del personatge. Però mireu, de vegades les troballes van d'un dia a l'altre. Gairebé quan estàvem acabant de netejar ja aquesta sala de la tomba número 40, vam veure que hi havia un individu col·locat nord-sud que presentava, és a dir, un individu que presentava un sudari de color vermellós i vam veure que estava recolzat sobre el que semblava que eren dues pedres col·locades aquí. Així que un cop vam poder estudiar, mesurar i agafar aquest cos, vam veure que no eren dues pedres, sinó que això és la cantonada sud-oest d'aquesta habitació, teníem aquest quadrat que semblava que fos, en un primer moment vam pensar que potser era com un pou d'accés, perquè en aquesta zona d'aquí es distingia una pedra. I vam pensar, potser és l'entrada a alguna cripta d'aquesta cambra. Perquè us situeu, això és l'entrada al sud d'aquesta cambra i aquí teniu aquest quadrat que vam trobar a la cantonada. El dia següent, quan vam arribar, vam veure que s'havia caigut un tros d'aquesta cantonada. I al caure aquest tros, el que vam veure és que al darrere de la paret hi havia alguna cosa, perquè s'estava escolant sorra per aquí. Així que això de que fos una escala ja ens va, diguéssim que ja vam descartar-ho. Evidentment, vam posar una llinterna per veure què hi havia al darrere i vam veure que hi havia una estança en direcció est-oest recoberta de sorra. I malauradament vam veure que el sostre d'aquesta estança estava totalment esquerdat. Per sort teníem un arquitecte, el nostre arquitecte estava en aquesta campanya i ens va comentar que en el moment d'excavar l'opció més segura seria anar traient blocs del sostre a mida que anéssim avançant a l'excavació perquè si no era molt possible que es vencés i caigués al damunt nostre. Tota aquesta terra que trobàvem la vam estar garbellant perquè si podeu veure, i aquí es veu molt bé, a simple vista ja estàvem veient canotillos i denes rodones de diferents colors. Veieu aquí l'acumulació de vermell, verd, negre, blanc i a més també en sortien trossets de cartonatge de color blanc i unes línies blaves que no ens aventuràvem a dir què era, però que podria ser potser algun tipus com de nemes, és a dir, aquesta típica corona a ratlles típiques d'època faraònica. Com podeu veure, aquí ja hem començat a treure un dels blocs del sostre, però la mesura del bloc, 1 metre de llargada, feia no pensar en una tomba d'època grecoromana, sinó una tomba més antiga, perquè aquestes mesures són molt semblants a les de les tombes d'època saïtes i saïto-perses. Fins i tot vam recordar que l'any 97, en la mateixa necròpolis, es va trobar una tomba que tenia una estructura i unes mesures molt semblant a aquesta, perquè si us fixeu, vaig a veure si puc tirar enrere, aquesta tomba té el sostre pla, no el té ni en volta quebrada com la que hem vist, sinó que té un sostre pla. Com aquesta, la tomba número 17, que a més tenia unes mesures
molt semblants i l'orientació també era est-oest, és a dir, que tenia molts punts en comú amb aquesta que estem veient. Aquí, com veieu, aquest pou d'accés que dèiem nosaltres amb aquest bloc, ja vam veure que aquest bloc era un bloc caigut, però ens va sobtar veure aquesta taca que veieu aquí de color com fosca. Aquesta taca eren els peus d'un individu que estava ubicat a est-oest. És a dir, que vam cobrir els peus per poder excavar tot sencer, és a dir, primer treure tota la capa de sorra i poder excavar sencer aquest individu. Sencer, si és que estava sencer, perquè per ara l'únic que veiem eren els peus. Però és que si això que veieu aquí són els peus en aquesta direcció, aquí, més al nord, va sortir un paquet momificat. És a dir, hi havia ossos, vèiem costelles, omòplat, fins i tot una massa allà dintre, cosa que ens va fer pensar que tenim dos cossos, un que tenim ben orientat est-oest i aquí un altre que sembla que estigui trencat, no ho sabem. En tot cas, vam continuar l'excavació, vam continuar avançant, com podeu veure, vam trobar aquestes 4 lloses que veieu aquí planes, fins a arribar al que seria l'entrada real de la tomba. L'entrada estaria a l'oest i el que nosaltres creiem que era el pou d'entrada, en realitat era al final d'aquesta cambra. Aquesta cambra, com podeu veure, es conserva la porta encara perquè només s'havia tret un bloc, el bloc que teniu aquí a dalt de tot. Curiós, perquè mireu què tenim. Això és la porta d'entrada i al davant de la porta d'entrada hi havia aquests 2 blocs que feien com de protecció per no entrar dins de la tomba. I resulta que el mateix ens havíem trobat l'any passat. És a dir, que aquesta campanya ens ha servit per confirmar coses que per primera vegada havien sortit l'any passat i que ara veiem que tenim un sector en el qual continuen aquestes pràctiques. Aquí teniu a l'Adriana i a l'Ibrahim amb els sedars en l'excavació per poder trobar totes aquestes denes que veia. Al final ens vam emportar els sacs a la nostra casa de la missió i a la tarda ens dedicàvem a garballar, perquè, com podeu veure, vam trobar centenars. I el cartonatge amb decoració de color negre, el fons blanc, negre, blau i vermell. I finalment vam trobar l'individu. Malauradament l'individu no estava sencer, es conservava només des de la cintura fins als peus amb un braç, el braç dret, atravessat com podeu veure, i part de la mà en un altre lloc. I després separat el cap, és a dir, que l'individu havia estat saquejat i el seu cos havia estat trencat absolutament. A la part molt a prop del cap vam trobar part d'aquesta decoració que aquí ja sí que intuïem que estàvem parlant d'un nemes. A més, com podeu veure, el teixit que hi havia estava embenat amb unes venes verticals i horitzontals i un cop netejat l'estança, com podeu veure, tenim una longitud de 2,20 metres, una amplada de gairebé 1 metre i també una alçada de gairebé 1 metre, amb un terra pavimentat amb unes lloses molt bones. Aquí podeu veure allò que us deia, l'entrada que estava segellada i només s'havia tret un bloc, molt semblant a aquesta tomba 17 que us deia, molt, molt, molt semblant. Aquí la sala número 1, que és on s'ha trobat aquesta tomba, i a la sala número 2 el que vam trobar va ser una cripta plena de cossos, la majoria, com podeu veure aquí, en direcció est-oest, tot i que també n'hi havia algun direcció nord-sud. Però dintre d'aquesta necròpolis alta, amb totes aquestes tombes de les que us estic parlant en aquesta zona, també ens dona un edifici molt interessant, el sector 24. Perquè us situeu, això és la zona més alta d'aquesta necròpolis, és a dir, com si fos un turonet, perquè us feu una idea, és a dir, el punt més alt és aquest d'aquí, on tenim aquesta macroestructura que l'investigador principal d'aquest sector, el José Javier Martínez, identifica, i és molt interessant perquè tenim papirs que ens parlen d'aquesta estructura, com un temple dedicat al déu Serapis, en època ptolemaica, un serapeu, que posteriorment es transforma en una basílica dedicada al sant Filoxer,
i que posteriorment s'aprofita una part com a necròpolis tardana. Perquè us feu una idea, aquest edifici mesura 90 metres de llargada per 30 d'amplada. Aquí veieu la zona de necròpolis tardana, aquesta zona que correspondria a la part més antiga i tot el rectangle d'aquesta basílica de 5 naus. El terra és un terra que evidentment no es conserva tot sencer, però com podeu veure un terra enllosat que conserva bases in situ que ens permet parlar d'aquestes 5 naus i molts capitells i evidentment també restos de fust de columna. Les possibles estructures del Serapeu corresponen a aquestes estructures de Tubot que per mida i per composició identifica com a part d'aquest temple de culte al déu Serapis i a més aquesta cripta que té una orientació diferent a la basílica superior. És una cripta en la qual s'ha trobat una columna de granit vermell i que a més està decorada, evidentment, amb escenes cristianes. Però clar, com aquest edifici està reaprofitat, què ens trobem? Ens trobem part d'una decoració amb el cartutx de Filip Arrideu a la part superior d'aquesta basílica. Aquí us he volgut assenyalar aquestes 5 naus de la basílica. Com podeu veure, la basílica té aquesta direcció i la cripta, si us fixeu, està una mica inclinada, té un eix una mica inclinat, cosa que ha fet pensar que seria anterior a la construcció superior d'aquesta basílica. Decorada amb arcàngels, amb personatges que estan cremant encens, és a dir, amb motius cristians. En aquesta última campanya s'ha acabat de delimitar la zona est de l'edifici i s'ha trobat part del que probablement seria l'altar i una entrada amb aquesta zona. També trobem elements, com heu vist també als altres petits potets de flascons probablement de perfum, moltes llànties, també monedes, algunes d'elles amb mal estat de conservació i molts fragments de decoració de frisos i també de capitells magnífics. Són uns capitells enormes i com veieu, clar, reutilització. Probablement aquestes columnes vindrien d'aquest edifici pagà i a ulls d'un cristià. De quina manera ho podem santificar? Doncs posant-hi la creu copta, aquesta Ang, i alfa i omega, és a dir, cristianitzant aquest espai que sabem que era un espai pagà. Com a necròpolis tardana, com podeu veure, tenim cossos també molt senzills dintre de caixes de fusta. I per acabar ens n'anem a rescavar un lloc. Aquí tenim la tomba número 12. Això que esteu veient aquí, veieu que ens estem movent en el mateix lloc. Tomba número 1, tomba número 3, el que hem trobat aquest any estaria una mica cap a l'oest d'aquesta zona i aquí el que tenim és la imatge que vam prendre quan encara teníem aquí aquesta primera casa funerària. I aquí tenim una tomba d'època grecorromana que és la tomba número 12. Aquesta tomba, que és la que veieu aquí, un cop netejada, el que vam veure és que hi havia 5 estances. Una espècie de distribuïdor, aquesta cambra número 1, la cambra 3 i 2 cambres aquí, les cambres 4 i 5. Aquest espai, evidentment, primer, el més modern és que es va fer servir com a part d'una cripta de la casa funerària i aquí tenim uns enterraments que no estan mumificats, simplement inhumats. Evidentment, per aprofitar-ho com a cripta, el que van fer va ser tapar i utilitzar alguna de les portes i crear espais mitjançant aquests murs de Tubot. L'accés a aquesta cripta es feia a partir d'aquesta casa funerària, a partir d'aquest accés que esteu veient aquí a la part superior. L'any 2009 vam poder descobrir aquestes 2 sales paral·leles, les sales 4 i 5, que com veieu no conservaven el sostre de volta, però sí que tenien l'arrencament i ens feien deduir que eren unes sales amb sostre de volta. I la sala número 3, l'any 2015, es va començar a netejar, però el problema que hi havia era que, com podeu veure,
a la part més nord, la volta estava trencada, però hi havia tot un perfil molt gran i en aquest perfil ja s'intuïen la presència d'enterraments, alguns d'ells en direcció est-oest i altres en direcció nord-sud. En aquell moment es va aturar l'excavació aquí, però el 2020 es va reprendre l'excavació d'aquest perfil en el qual havíem trobat aquests enterraments i vam veure també uns enterraments que, com podeu veure, conserven també aquest embenatge en forma geomètrica amb una orientació est-oest, sense cap tipus d'aixovar, només teníem aquest embenatge, diguéssim, geomètric. El problema va ser quan aquesta paret que veieu, aquest perfil que veieu, ens vam trobar que els enterraments seguien la direcció nord-sud i s'endinsaven cap a dins. Llavors, com no podíem, havíem de treure primer tota la gran muntanya que teníem no de deixalles, perdoneu-me. Aquest gran perfil que teníem l'havíem de treure, començant, evidentment, des de la part més alta, i el que vam fer va ser aturar els treballs que teníem d'aquesta zona més al nord. Però aquí us vull ensenyar un detall d'aquest forat, perquè en aquest forat el que vèiem era un cos en direcció nord-sud, i aquí tenim els peus, i un altre que estava posat en direcció tombada mig est-oest, amb els peus aquí, de boca terrossa i mirant cap allà. És a dir, impossible poder excavar perquè, a més, a poc que tocaves, la sorra anava caient al damunt d'aquestes mòmies i eren tan fràgils que s'anaven descomposant. Així que el que vam fer va ser tornar-les a tapar amb sorra per poder deixar-les per una altra campanya. Clar, el 2015, a la zona una mica més al sud, es va trobar un petit retall al terra, al paviment, i es van trobar part de decoració de cartonatge d'aquests colors que esteu veient. Així que el que vam fer aquest any va ser excavar aquest retall. I el que ens vam trobar va ser una estructura molt curiosa, perquè en aquest retall, a la part est, vam trobar un mur de tubot, com podeu veure, però la mida dels tubots no era la mateixa de les estructures superiors d'època bizantina, sinó que eren uns tubots molt més grans. I això ens portava a una època més antiga que època grecoromana. Ens portava a època saïta-saïtopersa. I justament en la mateixa tomba, en una altra de les sales, ens havia sortit una estructura molt semblant. Com podeu veure, una fosa excavada al terra amb un d'aquests murets fets de tubot. El problema va ser que l'estructura no s'aguantava. Tot i que l'arquitecte va fer una petita solució que va ser com mig apuntalar, ficar com unes parts per sostenir les parets, tenia por que avancés tota l'estructura i no vam poder avançar ni més al sud ni més cap a l'est i cap a l'oest. Però el que sí que vam veure és que a l'interior d'aquesta estructura que ja s'havia localitzat el 2015 hi havia restes de com a mínim 3 individus. Un, com podeu veure, que està col·locat absolutament de costat i que a més s'endinsa cap a aquest perfil que us deia que no podíem excavar, amb un trosset aquí, aquí podeu distingir un crani i aquí en tenim un altre. Com podeu veure, aquest individu que estava de costat tenia restes de cartonatge, amb decoració de color rosa i també amb decoració figurada, probablement els 4 fills d'Horus. I a més reproduïa el que seria l'embenatge de la persona, també com si fos de forma geomètrica. Així que tenim, diguéssim que ens ha donat peu a trobar d'una banda aquests paral·lels o de fer una continuació amb aquestes tombes d'època saïto-persa que n'hem trobat més. D'altra banda, aquestes estructures d'època grecoromana, trobar aquests segells que ens havien sortit per primera vegada l'any passat i que veiem que continuen a la necròpolis. I d'altra banda, tornar a recuperar aquestes tombes més antigues
que ens han deixat una mica amb la mel als llavis, saber una mica, acabar de veure què és aquesta estructura, si tenim més enterraments, quina decoració tenien. Així que tenim, diguéssim, que molts fronts oberts de cara, com diuen ells, inshallah, a l'excavació de l'any vinent. Si voleu saber més coses de l'excavació, us poso aquí els enllaços a la pàgina web de la missió arqueològica, www.oxirring.com, a la de la Societat Catalana d'Egiptologia, www.egiptologia.cat, on també podreu trobar resums d'excavacions anteriors, i als nostres canals de YouTube i de Facebook, on també podeu trobar una mica les troballes d'aquesta campanya i de campanyes anteriors. Bé, ara, si crec que ho sabré fer, me'n vaig al canal YouTube, perquè si teniu alguna consulta o alguna pregunta us les puc respondre a través del canal de YouTube. Així que, a veure, deixeu-me que intenti veure, i ara sí que necessitaria, si algú... Hi ha algú que em diu bona tarda, la Mercedes González. Bona tarda, doncs bona tarda. No sé, si algú vol fer una consulta, el més pràctic és que escriviu a la pàgina i jo us responc, evidentment, de viva veu. No sé, potser, com la xerrada la teniu aquí penjada, suposo que si hi ha algun comentari el podem recuperar també en dies posteriors, Clara? Suposo que sí, no? Sí. Val, doncs si us sorgeix, després de veure la xerrada, us sorgeix alguna pregunta o el que sigui, la podeu anar penjant, intentaré anar entrant i contestar-vos, respondre-us a mesura que vagin sortint. Molt bé, doncs moltes gràcies i res, espero veure-us. Si tot va bé a partir del mes de gener, m'agradaria molt veure-us en persona. Si no, doncs ja sabeu que tenim aquesta manera de veure'ns. Així que res, moltes gràcies i fins la propera.